Però no, perquè hem vist que hi ha 4, doncs pots córrer. Però llavors a l'acabar sí que hi pots dir. Sí. Oye, negro. A la dreta. Dispara. Dos, 7. Mio pare del Joan.
Esta... ¡Chus! ¿Qué título le ponemos a la película? ¿El título de la película? Piensa el título, piensa el título. Venga, va.
estaries bé. Mira, després del Xevi Rodríguez, faríem una amb els que suen la samarreta al damunt del parquet. Un home, el saltarí, el lluitador, l'home a qui les pistes se li fan curtes i les cistelles mai són lluitador, segur, efectiu i, sobretot, un home que darrerament gasta la pinta de manera directa. Un jugador de nassos, tu.
el nen de casa, Paco! És un pivot, arranca per la dreta, es gira, s'obre forat i la clava. És... Thank you, Derek. Thank you, people.
No, para. No, res. Cridava més la gent de Vitòria que... Més. Campions, ja ens cansem, saps? Ja afluixa la cosa. Quan surten aquí els jugadors... Perquè ells en tenen unes quantes de preparades i pensen que cridaran més que nosaltres, però aquí la gent que s'ho ha de passar bé abans que res és anem a disfrutar a Manresa! Amunt aquestes mans! I que salti la plaça! Perdoneu que amb tota la gentada em fixi en vosaltres. A veure com aplaudiu vosaltres dues una mica, totes dues. Espera que ara sí que surt el vol, molt bé. I aquelles altres dues que hi ha allà que han posat entre les... Festa Major Manresa! Aquest senyor! És festa major i no marxeu del nom d'un cap a la plaça que festa major som campions! No rengueu la moto, no rengueu! us han de parlar. Que salti Manresa! Que no els deixarem ni parlar! Atenció, agafa la pilota Chichi Creus, entra l'ampolla, llança, triple! Amunt aquestes mans! Un moment, Manresa! Retinguem-nos una mica, que es faran els nostres parlaments. Vinga, aquest balcó central, vinga aquestes paraules. Som-hi!
Ahir en el partit ja vaig dir que vam aconseguir la Lliga gràcies a vosaltres, a l'afició. Ara, jo vull dedicar aquest títol de Lliga als tres capitans que hi ha hagut abans del Jordi Singla. Un és el Jordi Creus, que és el meu germà, que va estar 9 anys aquí i va passar molts moments difícils del club. L'altre és el Josep Pujolràs, gran amic meu i que malauradament ens va deixar, però va deixar molt bon record aquí a Manresa. I per últim, el més present, en Joan Peñarroya, que va ser jugador del TEC. Joan va estar 9 anys amb nosaltres i aquest títol que hem aconseguit nosaltres avui també li pertany una mica o a gran part a ell. Com resa una frase que hi ha al pavelló, sempre Peñarroya! Que solo hemos ganado la Liga, ¿eh? Bueno, yo no parlo català porque si parlo català cago. No sé qué decir, mira. Esto es muy fuerte. Y bueno, yo creo que aparte de dedicárselo a todo el mundo, a todos los aficionados que habéis seguido el TDK durante todos los años que llevamos jugando y todo, solo hay una cosa que lo resume todo. ¡Que vote al TDK! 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 I una altra cosa, Eivissa també ha guanyat, eh?